dolçons, comestibles, les fulles comestibles, fantàstiques, en amanida, en ensalada, aquí. Se convé sempre posar prèviament un poc d'aigua, aigua de llimó, per a que li lleve l'amargor que té. Se li diu llitsó o lletsó, que seria el nom original, perquè quan talles, si algú ve aquí i la talla, això és abundant, no passa res de tallar-la, li deixo una goteta com de llet. És un làtex, que no és tòxic, a diferència d'altres làtex que sí que ho són. Des de les lletreres, en castellà lletretresnes, lletreres, lletrereses, lletregueres, els noms les eufòrbies, que tenen làtex tòxics. Però ja la paraula lletrera ja ens diu que té com si fos llet. Lletsó, com si tinguera llet. Lletuga. De llet, les lletugues silvestres, quan talleu, unes gotigües com de llet. La paraula, vol dir, ja és indicativa de llet. Una cosa interessant també dels lletsons, que quan s'està en xiquets o en una escola no hi ha problema de que agarren molts, els que siguen, no els gastaran, és que això no és una flor. Això és una inflorescència. Què vol dir? Que cadascun d'estos aparents pètals realment és una flor sencera. Si l'agarreu ara després veureu com té ahí els estams, uns pelius, la part masculina de les flors. Tindran altres en el centre, tindran el pístil, la part femenina. Però això realment és un conjunt de flors. Una flor composta. De fet, aquesta és la família de les compostes. Estan totes agrupades, tenen ahí un envoltori i agafen aquesta inflorescència, que és la paraula tècnica, tota plena de floretes, com moltes altres del tipus que podien dir margarites. Això no són flors, són inflorescències, totes plenes de flors. Cadascuna d'elles en tot l'aparell, que a més, en el moment que siguin ja fecundades, començaran a crear la llavoreta i el fruit que la protegeix a la llavor i que a més li serveix per a dispersar-se. D'aquí seran això que vosaltres diuen abuelets o angelets, que van volant, veritat que sí? Per aquí ja comença a insinuar-se els pelets d'un. I quan estigui ja madur, això se faran els abuelets, els vilans, tècnicament, que si recordeu la pel·lícula Amarcord, les primeres escenes, els xiquets darrere, perquè és una pel·lícula que narra tot un any, des de la primavera que tornen a l'altra volta, tots darrere tot, i Vilani, els vilans, ahí està, i els abuelets, i a capturar-los, i a agarrar-los, i a demanar un desig. Fins i tot les plantes més humils, fixeu-vos la d'històries, i podrien seguir, que poden tindre. Què poden tindre? El nom, els usos comestibles, els jocs dels xiquets. Recrear-se en això és el que fa, diguem, la etnobotànica. No hem parlat apenes de quatre, sinó perquè ens servien per explicar de quatre aspectes purament botànics. Quatre han sigut aspectes etnobotànics. Mesclarem, combinarem. Mentre caminarem, si no vos deixa aquí estacar y al final... Con una florecita nos pasamos aquí la mañana. A vos va a pasar en un alcohol que he dicho, pero todo el matí,